al canal de noticias del Torre Querán. Som el Kamal i l'Abdul. Acusen un jugador de fer trampes a un torneig de Gamer de Call of Duty. Durant el torneig, un jugador va acusar a un altre de fer trampes, ja que la seva efectivitat de tir era antinatural. L'acusada utilitzava una eina que apuntava automàticament al rival. Les xarxes bullen amb missatges contra ell. Després de que els organitzadors del torneig fessin les comprovacions pertinents, van arribar a la conclusió que no va haver-hi joc brut i que les acusacions d'explosió van ser totalment injustes. El jugador denunciat va demanar disculpes al seu contrincant públicament, cosa que aquest va agrair. Va poder recuperar la seva reputació, no el premi de $250,000. Ara donem pas als nostres reporters. Bon dia, som les reporteres Fatu i Orquilla de l'Institut Escola Torrequeral. I avui li farem unes preguntes a la professora d'anglès, la Tamara. Bon dia, Tamara. Bon dia. Que et podem fer unes quantes preguntes? Sí, tant. Passeu, passeu. Que dic que m'han dit que esteu fent un projecte d'alguna caixa. En què consisteix aquella caixa i de quin color la fareu? A veure, el projecte de la caixa el farem amb els de 6è de primària, conjuntament segon d'ESO i 6è de primària, i el projecte consisteix en que cada 15 dies ens anirem escrivint cartes. Els grans escriuran als petits, els petits als grans, i d'aquesta manera practicarem l'escriptura en anglès, la lectura en anglès, i també ens coneixerem una mica més entre primària i secundària. Que bo. Els de secundària, ara mateix, si tenim allí els alumnes acabant de fer la caixa, l'hem fet de color groc i de color rosa. I el projecte es diu A Letter for You. D'acord, ara els farem unes quantes preguntes als nens que estan fent la caixa o als de segon de l'ESO. Què, nois, com aneu? Bé, bé. Quan començareu la caixa? Bueno, el projecte de la caixa, com ens ha dit la Tamara, ho començarem el dia 22 de febrer i començarem amb la primera carta que va amb la introduction of myself. I sabeu quins grups són? Que us coneixeu, els de 6è o alguna cosa? No, ens ho diran el dia 22 de febrer també. Que bo, una sorpresa. I fins aquí s'ha acabat l'entrevista de l'Institut Torrequeral de segon A. Avui estem al gimnàs de l'edifici Ginesta. Avui ens trobem amb un grup de nens que venen a fer psicomodicitat a la tarda. Anem a veure què ens expliquen. Hola. Que te lo estàs passant bé?
Jacqueline, vine. Mira, que te va unas preguntas para tu nombre, ¿vale? Y contestaré. No, jo sé. Jo estem fent racons de joc. Ah, que sí? Racons de joc. Bueno, aquí estem entrevistant als alumnes de P4. Això demà. Com t'hi dius? Marc. Hola, Marc, bon dia. Unes preguntes? Molt bé. Com va sortir la idea de fer aquest taller? Ai, doncs no me'n recordo com va sortir la idea de fer aquest taller. Pues suposo que va sortir a veure els alumnes de sisè, a veure els mestres, els professors, una miqueta fer alguna més, no? Una cosa que sigui, que creï una miqueta més de centre i que els alumnes puguin vindre aquí a la mateixa taula. Que no els veia mai, sempre els veiem allà tancats a les seues aules de sisè i dius, ui, però aquests alumnes que jo no entrava no els conec i m'agradaria conèixer. I mira, us va sorgir així una miqueta la idea de tot. Estàs content amb l'evolució dels nens i nenes? Amb els nens i les nenes sempre estem contents. L'evolució sempre, per poca que sigui, sempre és molt bona. Però portem molts pocs dies, molt poques hores i encara no hem pogut aconseguir una evolució molt gran. Què més, Marc? Ara el meu company li preguntarà a dos persones com va tenir això, com va aprendre, i que com vulguis, company. No tens cap pregunta més? Hola, buen día. ¿Cómo os llamáis? Yo me llamo Cristo y yo Alex. Vale. ¿Y os agrada el taller y lo que fa? Sí. ¿Y cómo os va para tot això? ¿Os veis preparados para primero de la ESO como evolución en esto? ¿Algo así? Vale, pues ya estaría. Muchas gracias. Heu vist alguna vegada un bosc feliç? Doncs per veure'n un has d'anar als Estats Units, a Oregó, a veure el bosc de Willamette. Aquests arbres l'havien plantat alguns forestals que havien plantat en 2011 i aquest és el resultat d'avui. Alguna vegada heu pensat com es fa les teranyines? Doncs, per saber-ho, us deixem ara unes imatges ben curioses. Fins al proper programa! Heu vist alguna notícia interessant
Us agradaria compartir amb nosaltres? Voleu formar un part del nostre equip de porters. Enviar els vostres clips i vídeos a revisars@torecrear.cat. I tots els serveis que hem rebut sortejarem un regal sorpresa. Participa! Som els grups dels bromistes. Amb vosaltres, Alexia, Basset, Sonia i Ramaixa. Benvinguts a la secció de bromes del Torregerat. En què fem bromes i aquí us dediquem. Dins vídeo! Us han agradat les nostres bromes? Voteu la que us hagi fet més gràcia i envieu un correu a audiovisuals@torecaral.cat. Entre tots els mails rebuts sortejarem un obsequi. Estigueu preparats. Vosaltres podeu ser la propera víctima. Som la Gila, l'Àngela, Pabu i presentem les entrevistes del Torregeral. Super! Benvingudes a la secció d'entrevistes del Torregeral. Avui entrevistarem a una persona molt interessant. Per això ens ha fet molta il·lusió que estigui avui aquí. Hola, què tal estàs? Hola, molt bé, encantat d'estar amb vosaltres. Benvingut. Ens han dit que durant la teva vida has viatjat molt, per això et volem fer unes quantes preguntes. Genial. Comencem. Sabem que és una pregunta una mica indiscreta, però quants anys tens? Tinc 23 anys, gairebé 24. I on has nascut? He nascut a Catalunya, però no a Lleida, a la capital. Les ganes de viatjar. Doncs no sabria contestar això, jo crec que van venir amb mi de fàbrica. Jo crec que vaig néixer amb aquesta inquietud perquè cap persona de la meva família ha viatjat ni viatja molt i no ho sé, de veure vídeos a internet, veure documentals, descobrir que cada lloc del món era diferent i preciós i tenir ganes d'anar. I amb qui ho feies o ho fas? Doncs he viatjat amb tota mena de persones. Al principi vaig viatjar sol perquè no tenia cap persona coneguda que volgués viatjar amb mi per aprendre anglès, va ser les primeres vegades que vaig viatjar, i després sempre m'he anat sumant a gent de la universitat, de batxillerat, de l'equip de futbol, gent que s'ha volgut apuntar a mi. Quin va ser el teu primer viatge? Doncs el meu primer viatge va ser amb 3 anys, a Màlaga, però com no me'n recordo, no el conto. El primer viatge que vaig fer jo perquè volia viatjar de veritat va ser quan vaig acabar l'ESO per anar a Irlanda per aprendre anglès. I quants viatges has fet? Doncs, si no compto malament, he visitat 28 països, però alguns d'ells els he visitat més d'un cop. I alguns d'ells també els he visitat en el mateix viatge, no? Perquè si estàs 10 dies visitant 3 països, compta com un viatge i t'emportes 3 països. Així que jo diria que al voltant de 30 o 40 viatges. Concreta, amb quins transports has viatjat? Amb quins transports? Doncs en general amb avió, perquè és la manera més ràpida per anar als llocs que estan lluny, però, per exemple, per visitar França o per visitar Andorra també es pot anar amb cotxe, es pot anar amb tren o inclús es pot anar amb vaixell en els casos, per exemple, per anar a les Illes Balears o inclús a Itàlia. I quin has tingut el viatge més llarg?
Doncs el viatge més llarg va ser per arribar al Paraguai, que vaig haver de fer 10 o 12 hores d'avió fins al Brasil, fins a Sao Paulo, i allà vam esperar 8 hores més, és a dir, unes 20, per esperar el següent avió, que anava des de Sao Paulo fins a Paraguai, 2 hores de vol. Per tant, podeu fer la suma. I el més curt? El més curt en avió, perquè no sé com compteu viatge, no? Perquè pots anar un cap de setmana a les muntanyes, és viatge o no, ha de ser fora de casa, però el viatge en avió més curt que he fet mai va ser fins a Mallorca, que són uns 25-30 minuts d'avió, és a dir, el temps que te dona a veure ni un capítol de Netflix. I quin és el viatge que et va agradar més? Doncs el viatge que em va agradar més va ser a Denver, a Colorado, perquè us l'explico. Jo estava als Estats Units estudiant i vam fer un viatge per la costa de l'oest. És a dir, vam estar a Las Vegas, vam anar a Los Angeles a San Francisco, i quan ja marxàvem estàvem 4 amics i una amiga. Quan ja tornàvem, jo tenia 2 dies de més perquè el meu avió a Barcelona venia 2 dies més tard que els d'ells. I llavors vaig decidir quedar-me, en lloc de San Francisco, anar fins a Denver, Colorado, que vaig trobar uns bitllets molt baratos, i passar allà 2 dies, i després des d'allà anar-me'n fins a Barcelona. I vaig decidir el mateix dia que l'endemà m'aniria a Denver, Colorado, que no sabia ni on era, jo sol. I vaig fer plans improvisats i vaig acabar descobrint les muntanyes que estaven nevades, un parc natural preciós, i estava tot sol i descobrint coses que ni m'esperava que anava a descobrir. Estava molt poc planificat i em va encantar. Molt bé, doncs ens has dit molts països, però a quin país t'agradaria anar? Doncs ara mateix el país que més m'agradaria visitar seria o el Nepal o el Bhutan, que són 2 països que estan a la serralada dels Himalaies, en el massís del Tíbet, entre Índia i Xina, aviam si el sabeu situar en el vostre cap. I són 2 països molt bonics perquè estan a les altures i tenen molta naturalesa, i la diferència bàsica entre els 2 països és que el Nepal és molt més fàcil anar-hi perquè no necessites massa permisos, en canvi el Bhutan és un país molt més petit i molt més controlat pel govern per a controlar la naturalesa. I per anar-hi necessites que et facin aquest permís, que tenen un límit de persones només cada dia, i tot el que són les activitats, el transport, els hotels, etc., tot està gestionat pel govern per a que sigui respectuós amb la naturalesa. Per tant, m'agradaria anar a tots 2 països, però potser el Bhutan té una mica més de màgia perquè és més difícil d'anar-hi. D'acord, doncs moltes gràcies pel temps que ens has compartit. Moltes gràcies a vosaltres. Esperem que segueixis viatjant i que disfrutes molt. Molt bé, gràcies. Fins aviat. Moltes gràcies pel temps que ens has compartit. Esperem que segueixis viatjant i disfrutant. Fins aviat. Per cert, qui ets? Qui sou? Qui sou? Heu adivinat qui és el nostre convidat de sorpresa? Escriu-nos un correu amb el vostre nom, curs i resposta a l'audiovisuals@torrequeral.cat. Sortejarem un superpremi entre totes les respostes correctes. En el proper programa descobrirem la guanyadora. Participa! Hola, jo em dic Fatu, i jo em dic Ortilla, i jo em dic Regis, i jo em dic... I som el grup TikTok Challenger de l'escola Torre Queral. Dime que eres estudiante sin decirme que eres estudiante. ¡Profe! ¡No entiendo! Yo tampoco. Y quiero entender. ¡Nada! Vale, chicos, pues hacéis las indicaciones de la... Es que, profe, en vez de traer el de castellano, traigo el de inglés. Bueno, pues ponte con el moja, pero procura traerlo el día siguiente. De acuerdo, profesora. Vale. Vale, chicos, ya podéis recoger y ahora pasaré a poneros. Vale, las manos. Ya está. ¿Pero qué te pasa, moja? No quiero mucha gente. ¡Ay, profe, tío! ¡Qué asco! ¡Qué asco! Venga, hombre! limpiar las manos. ¡Que no quiero! Rien que la puissance, respecte le protocole, gros, y a pas de secret. La puissance.
Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, ah, la puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, ah, la puissance. Gros, c'est la... Si voleu participar en el nostre superprograma, envieu els vostres vídeos a audiovisuals@corregeral.cat. Entre tots els participants sortejarem un